i que, com no podia ser d'una altra manera, des de l'Ajuntament d'Ontinyent hem volgut continuar en la tasca que ve fent-se ja fa molts anys des de la regidoria d'Igualtat, com vos dic, per a commemorar i visibilitzar el 8 de març. Este any presentem una programació molt completa i molt variada que jo la definiria per tres aspectes fonamentals. Per una programació que es caracteritza per la transversalitat, la intergeneracionalitat i la diversitat. La transversalitat en el sentit que és una programació que, encara que ha estat organitzada per la regidoria d'Igualtat en la majoria de les activitats, ha comptat també amb altres regidories de l'Ajuntament d'Ontinyent i que sempre que parlem d'igualtat volem que quedi reflectida i que és la transversalitat i el treball conjunt. Una programació que jo definiria també com intergeneracional, perquè pretén també fer partíceps a tota la població, una programació atractiva per a totes les edats i a la vegada una programació que vol visibilitzar a les dones en totes les etapes de la seva vida. També anem a treballar amb les dones amb diversitat funcional. Hem treballat molt l'esport femení i prova d'ello és el projecte que vam fer, el projecte singular que vam fer l'any passat, que era de dones esportistes d'Ontinyent. En aquesta primera fase d'aquest projecte el que vam pretendre és visibilitzar els equips i visibilitzar totes les dones esportistes dels equips federats a Ontinyent. I enguany portem a part la segona part i volem anar més enllà. Volem que aquella vegada va ser dels equips federats i ara volem visibilitzar totes les dones esportistes d'Ontinyent. I el que volem és que quede constància mitjançant una fotografia que anem a convocar a totes les dones esportistes d'Ontinyent, que serà el 7 de març.